Hola a tots. A veure, realment aquest vídeo no faria falta fer-lo, però em feia il·lusió que tinguéssiu una classe, última classe de fitoteràpia, que almenys ens veiéssim, o que si més no em veiéssiu a mi la cara. Després a veure si m'envieu vosaltres un vídeo amb una miqueta de feedback, d'acord? L'apartat que ens queda per estudiar és l'aromateràpia, d'acord? Ja seria l'últim punt que ens queda dintre de la unitat formativa 6, que és fitoteràpia, d'acord? Llavors, l'aromateràpia, realment, bueno, ja sabeu que a mi m'apassiona, l'he utilitzat a nivell de pacients i a nivell personal l'utilitzo habitualment. És una teràpia molt potent i sobretot el que m'agradaria una miqueta que quedés més clar és que aromateràpia no és poso una essència que faci bona olor a l'habitació i em trobaré més relaxat, sinó que l'aromateràpia s'ha d'entendre que es pot prendre via tòpica, via oral, sublingual, hi ha diferents vies d'administració. De manera que té un potencial altíssim a nivell terapèutic. Jo el que us parlaré és el que s'anomena l'aromateràpia científica, que és la més típica de França, amb marques, per exemple, amb laboratoris com es veu com Pranarom, o ara n'hi ha un d'aquí, de català, que seria terpènic. D'acord? Això és aromateràpia científica. Hi ha altres tipus d'aromateràpies que s'utilitza, per exemple, a Anglaterra. A Anglaterra s'utilitza un altre tipus d'aromateràpia més a nivell més emocional, que també és molt interessant, però que és diferent de la que explicarem avui. Sí que veurem algun matís emocional, però molt vinculat sempre a estudis clínics que donin suport al que estem veient. D'acord? Què vol dir realment la paraula aromateràpia? Com veieu, doncs vol dir curar amb l'aroma. No? Això ja es porta fent des de l'origen de la humanitat, i que no estic explicant res que no se sabés abans. El que sí que és cert és que s'està descobrint que té un potencial impressionant. Jo sobretot trobo que és especialment interessant la part antiinfecciosos, perquè com sabeu estan havent-hi moltes resistències a antibiòtics, ens estem trobant en casos com el Covid-2 que no sabem en què tractar-los, hi ha olis essencials que són antivirals, i jo penso que realment aquí tenim un potencial terapèutic enorme, d'acord? Vinga, doncs anem a veure, intentaré seguir una miqueta els punts del dossier, no ho faré tot perquè seria un vídeo llarguíssim i bueno, us avorriríeu al final, però sí que bueno, comento les cosetes més importants. La paraula realment aromateràpia és del 1930. Va haver-hi un aromatòleg francès, Gattefossé, que va ser qui va utilitzar aquesta paraula per primer cop, però realment l'origen, bueno, els egipcis la feien servir i ja s'ha utilitzat des dels orígens de la humanitat. Vinga, ja us he comentat el tema una miqueta de que hi ha diferents vies d'administració i veurem el dossier que també us parla del que és l'aromatograma. Amb la Sílvia heu vist el que és l'antibiograma per veure l'efectivitat dels antibiòtics, si són efectius davant d'un determinat bacteri, doncs també amb els olis essencials es fan aromatogrames i bueno, realment són, per exemple, el d'orenga, que com sabeu Pranarom té l'oleocaps d'orenga, té un potencial antibiòtic, diguéssim, per matar bactèries molt, molt gran. Com s'obtenen els olis essencials? Això ja ho hem vist, faig un lleuger repàs. S'obtenen per destil·lació, amb arrossegament de vapor. Si recordeu, no, havíem parlat que teníem un matràs de fons rodó, que jo li administrava calor, i aquí teníem com una espècie de cistelleta on posàvem la nostra flor o fulla, el que fos a destil·lar. Aquí teníem aigua. L'aigua, a l'escalfar-se, arrossegava els olis essencials. Aquí tindríem doncs, un termòmetre, aquí tindríem el refrigerant. Aquesta aigua passaria a gas, arrossegant els olis, passarien pel refrigerant, condensaria, i aquí, en el meu Erlenmeyer, al final em quedaria l'aigua, que en aquest cas s'anomena hidrolat, és el que em queda baix, i molt petitet, tindríem unes gotetes d'oli essencial. Aquest seria el sistema general d'obtenció dels olis essencials. No succeeix així amb els cítrics, ja ho havíem parlat, amb els cítrics, per exemple, la mandarina, realment s'obté per preempció de la pell de la mandarina, i llavors no es parla d'oli essencial, sinó que es parla d'essència. Per tant, si veieu alguna vegada aquesta distinció entre essència i oli essencial és perquè l'essència s'obté per preempció i l'oli essencial per destil·lació amb arrossegament de vapor. D'acord? Vinga, aquí us ho explica una miqueta i també us comento una tècnica antiga que és molt xula, que s'anomena l'enflorage. L'enflorage era una tècnica que actualment està en desús perquè es genera molt poqueta quantitat d'oli essencial, però jo us passaré un link de la pel·lícula del Perfume, no sé si l'heu vista. El Perfume és una pel·lícula que és d'un assassí que mata les dones mata dones perquè vol obtenir el perfum perfecte. I llavors el que fa és que un cop les ha matat, les posa en vaselina, de manera que la vaselina capti l'aroma de la dona. Això s'utilitzava a França, que és un dels llocs
fonamentals on els perfums i olis essencials s'han creat sempre, i llavors s'utilitzava per obtenir realment els olis essencials de les flors, sobretot amb flors delicades com la rosa. Es posava vaselina, els pètals de la rosa, i aquests pètals anaven deixant anar l'oli essencial en la vaselina, que després es rentava amb alcohol per obtenir l'oli. O sigui que l'enflorage també és una tècnica d'obtenció, tot i que actualment està en desús. Molt important, que us apareix després un altre concepte. Bueno, poso aquí dalt que si no, no ho veurem. Us apareix en el dossier el concepte de quimiotip. Això és molt important, perquè molts cops em passa que tinc alumnes que em diuen: ai, mira, doncs jo tinc oli essencial de mandarina a casa. I bueno, porta-me'l, no? I posa mandarina, fantàstic, no? Hi ha moltes mandarines, no? Hi ha la mandarina vermella, hi ha moltíssimes. Llavors, ha d'aparèixer sempre l'espècie, però no només l'espècie. Vosaltres sabeu, i ho havíem parlat, que la farigola, per exemple, el tomillo, segons si jo el cultivo al Mediterrani o el cultivo potser a Itàlia, a dalt d'una muntanya, la composició en olis essencials pot ser diferent. I això és el que és el quimiotip. És la composició en olis essencials que té una determinada planta. Llavors, per exemple, si jo agafo els que són olis bons, com per Narom o terpènic, i n'hi ha d'altres, jo dic aquests perquè són els que, amb els que treballo, per exemple, si jo agafo el Ravinsara, que és un oli que veurem que té un gran potencial a nivell de com a neurotònic, com a activador, perquè augmenta les defenses, és un oli fantàstic, es pot utilitzar amb nens també. Si mirem el nom de la Ravinsara és Cinnamomum camphora, això seria el nom en llatí. Sempre posem el nom en llatí de la planta, perquè tot el món sapiguem de quina planta estem parlant. Però a sota posa quimiotipo cineol, vol dir, de totes les molècules que té aquest oli essencial, la principal molècula que hi ha aquí és aquesta, i és la que determinarà la principal activitat terapèutica d'aquest oli. D'acord? Ho acosto, no sé si ho podreu llegir, però si ho voleu veure. Jo us passaré alguna foto. Vinga, el concepte de quimiotip el teniu en el dossier també, però bueno, el volia comentar una miqueta. Molt important també el tema caducitats. Els olis essencials no duren per sempre. És més, són bastant sensibles, sempre estan, com veieu, amb envasos que són de color marró, topaci o blaus, es fan malbé bastant ràpid, i en el llibre jo us ho he posat que normalment duren uns 5 anys, entre 5 i 35 graus, i que la llimona com a molt 3 anys, i els cítrics sobretot es recomana sovint tenir-los a la nevera, perquè es fan malbé molt de pressa. Tot aquí ho teniu ja en el dossier. I sobretot, si veieu que un oli essencial té un dipòsit tèrbol, allò m'indica que s'està oxidant i que ja el potencial terapèutic ja no serà tan bo. Hem d'avisar la gent que s'han de conservar correctament a casa. Què més? Després us parla de les diferents vies d'administració, o us parla en el dossier de la via tòpica, per exemple, que s'absorbeix molt de pressa, però com a molt un 10%. Molts cops, si voleu fer una prova a casa, no sé si teniu Vicks Vaporub o oli essencial d'eucaliptus, si ens posem oli essencial a la planta del peu, que és una zona on la pell està molt vascularitzada i on la pell és molt fineta, a vegades hi ha gent que al cap d'una estona nota com el gust a la boca. Això em demostra que hi ha una absorció sistèmica superràpida. Són molt efectius a nivell tòpic. Per tant, a nivell tòpic no només em farà efecte on l'estic aplicant, sinó que si faig una extensió important pot arribar a tenir un efecte sistèmic. Per tant, hem de vigilar amb això, sobretot en embarassades, lactància, etc. Després, també us parla en el dossier de la via oral. La via oral, jo de moment no us recomano que la recomaneu en pacients per un tema que n'heu d'aprendre primer. La via oral, els olis essencials poden ser molt tòxics. Molts són nefrotòxics, neurotòxics, hepatotòxics, alguns són abortius. Llavors, un oli essencial, abans de fer-lo servir, l'he de conèixer. I això requereix començar poquet a poquet. Començar amb 1, 2, 3 olis. Primer proveu-los amb vosaltres mateixos i llavors ja els podem començar a recomanar en pacients, però poquet a poquet. Jo, per exemple, porto anys i penseu que és diferent de les flors de Bach. Les flors de Bach n'hi ha 38, però és que olis n'hi ha milers. Llavors se n'ha d'aprendre poquet a poquet i sempre n'hi haurà coses que no sabrem. I compte perquè poden ser molt, molt, molt tòxics i aquí haurem de vigilar, d'acord? Per exemple, un oli que està molt bé és l'essència, que no és oli essencial, l'essència de llimona. A la gent que li agrada fer una miqueta de depuració del fetge, es poden fer 2 gotetes d'essència de llimona al matí. Els olis essencials mai es tiren directes a la boca perquè són irritants. Llavors, normalment es posen o amb una molleta de pa o es barregen amb una miqueta d'oli d'oliva o d'algun altre oli base o amb una miqueta de mel. Llavors, per exemple, puc fer 2 gotetes d'essència de llimona al matí quan em llevo, en dejú,
I això es pot fer, per exemple, 3 setmanes i descansar una setmana. I em serveix com a netejador hepàtic, no? Com havíem vist el kit de detoxificació de la Hill, doncs tindríem aquesta opció en aromateràpia. Què més us anava a comentar? Sí, 2-3 mesets i descansar, llavors, 1 o 2 mesos. Què més, cosetes? Via inhalatòria. La via inhalatòria és la via més ràpida, és la que té acció més ràpida. Quan jo inhalo, un oli essencial té 2 efectes. Té un efecte que anirà a nivell sistèmic, per exemple, se sap que en pacients que tenen hipertensió, que inhalen lavanda, els nivells d'hipertensió baixen, per tant aquí hi ha un efecte sistèmic, però també té un efecte directament sobre i molt, molt ràpid sobre el sistema nerviós, perquè hi ha una connexió immediata, diguéssim, entre un nervi, diguéssim, que hi ha en aquesta zona i el cervell, de manera que actuen a nivell relaxant, per exemple, molt de pressa en el sistema, i a nivell activant, depèn de l'oli que es tracti, sobre el sistema nerviós central. Què més us anava a comentar? Molt important que ho teniu en el dossier. Hi ha 4, n'hi ha més, però us he posat 4 olis que no es poden inhalar mai. Jo sempre dic SSCC, d'acord? Clau, canyella, sàlvia i sajolida. Aquests 4 no es poden inhalar mai. Sempre serà via tòpica o oral, si es pot, però no es poden inhalar. Són massa irritants. Com podem fer inhalacions dels olis essencials? Els olis essencials es poden inhalar de moltes maneres. La manera més simple, per exemple, jo soc molt fan de l'essència de mandarina, d'acord? Que és aquesta. L'essència de mandarina és relaxant, que jo sé que és molt nerviosa, és que m'agraden tant. Com podem utilitzar-los? Hi ha molts mecanismes. Es poden utilitzar difusors d'essències, que s'assemblen una miqueta als humidificadors que havíem vist. Compte, no aquests que cremen l'oli, Si cremo l'oli el destrueixo. Difusors d'essències per ambientar una habitació. Per exemple, l'essència de llimona desinfecta l'ambient. Ara amb tot el tema del coronavirus, per exemple, l'essència de llimona, la rabinsara, són molt netejadores, molt desinfectants a nivell ambiental i es poden difondre per prevenir infeccions o contagis. Però, per exemple, la llimona, la mandarina, perdoneu, com a relaxant, a mi m'agrada molt utilitzar-la. Jo, per exemple, una manera que s'utilitza molt habitualment en inhalació és agafo la mandarina, aquesta es pot utilitzar directa perquè és molt suau a nivell tòpic i em poso d'aquesta manera, les mans una miqueta tancades perquè jo pugui inhalar l'oli, farem inhalacions profundes i jo ja em relaxo i va superbé. Jo és un dels primers olis que vaig utilitzar, es tolera molt bé fins amb nens petits, molt relaxant abans d'anar a dormir, es pot utilitzar així, el pot posar una mica al coixí o al pijama o diguéssim una miqueta a l'escot. Compte perquè ells només tenen un problema als cítrics, que ho veurem més endavant, que poden produir reaccions a fotosensibilitat amb el sol. És a dir, si jo em poso un cítric no em pot donar el sol l'endemà al matí, m'ho he d'haver netejat amb aigua i sabó. Senzillament això, però s'ha d'avisar. Aquestes serien maneres d'utilitzar-los a nivell d'inhalació. També es poden fer banys amb olis essencials. Puc agafar la lavanda o aquesta mandarina i tirar-lo a la banyera, si teniu banyera. Compte, els olis són olis i per tant suren, floten. Llavors, el que haurem de fer primer és emulsionar-lo una miqueta. Es pot emulsionar amb el mateix sabó de la banyera, tiro l'oli, una mica de sabó, emulsiono i ho tiro a la banyera. I després, o també es pot utilitzar, hi ha gent que ho barreja amb llet sencera, o hi ha també emulgents que es poden utilitzar, per això no cal comprar-ho, podem-ho fer amb el sabó. M'estic dintre de la banyera uns 10 minutets i quan surto, que l'oli em queda a sobre de la pell, sí que es recomana és tapar-vos amb una tovallola i esperar uns minuts perquè aquest oli es vagi com absorbint a nivell tòpic. Van superbé els banys, per exemple, aromàtics de lavanda com a relaxant. Compte amb els olis, perquè els olis et poden encantar o no suportar-los. Hi ha pacients que no es recomana utilitzar olis no només pel tema al·lèrgies o asma, com veureu en el dossier, que no es pot, sinó perquè hi ha persona que no tolera les olors fortes. Llavors, com hem vist tantes teràpies, homeopatia, fitoteràpia clàssica, flors de Bach, hem de buscar aquella teràpia amb la qual el pacient se sent còmode. Llavors, si és un pacient que les olors fortes l'angoixen, doncs no li donarem aromateràpia, li donarem alguna altra de les teràpies que hem vist a l'escola. D'acord, molt important, via tòpica. Els olis essencials, en general, no es poden utilitzar directes. Jo no puc agafar un oli, posar-me a la pell i fregar. Molts pocs olis es poden utilitzar directes. Per què? Perquè són concentrats. Amb aquest sistema de destil·lació amb arrossegament de vapor, que sabeu que s'anomena l'enví, d'acord? Penseu que per fabricar, ara m'ho estic inventant, però per exemple, 1 litre de lavanda, igual fan falta 10.000 quilos de lavanda. M'ho estic inventant completament. És a dir, aquí dintre hi ha concentrades milers de plantes, de manera que això és molt fort. Si ho aplico directament sobre de la pell, pot ser irritant, poden cremar la pell.
Llavors el que es fa és que els olis essencials o les essències es barregen amb el que s'anomena un oli base. L'oli base no té activitat terapèutica, bueno, una mica, alguns sí, però la majoria són senzillament un vehicle per utilitzar això diluït. Doncs el 5%, el 10%, això també ho anireu aprenent. Vinga, per exemple, aquí us he posat un exemple del que podria ser una sinergia. Una sinergia és quan no utilitzo un oli sol, sinó que utilitzo més d'un. Se sap que si utilitzo més d'un oli, junts fan més efecte que per separat. O sigui, 1 més 1 no seria 2, sinó que seria 2 i mig o 3, l'efecte que farien. Llavors, per exemple, us he posat una recepta d'una sinergia d'un oli de massatge relaxant, que podríem utilitzar doncs, de massatge abans d'anar a dormir, per exemple. Mireu com es fa això ho aprendreu a poc, Podria posar 3 mil·lilitres d'oli de mandarina, d'essència de mandarina, que és la citrus reticulata, 1 mil·lilitre, heu de saber que són 20 gotes, per tant, si em poso 3 mil·lilitres serien 60 gotes. Podria posar 2 mil·lilitres d'oli de lavanda oficinal, la lavanda oficinal és la lavanda angustifòlia, i tot això ho posaria en 10 mil·lilitres d'oli base. Quin oli base podria utilitzar? Podria utilitzar d'ametlles, podria utilitzar germen de blat, que s'absorbeix molt bé. És a dir, en aquest cas, l'oli només em fa de vehicle. Si estigués fent una fórmula que fos pel dolor, sí que hi ha olis, per exemple, com el d'hipèric, que és un oli base, que és un oli que o el de comino negro, que són calmants del dolor, que són olis base, que ja tenen una activitat, encara que no són olis essencials. No sé si s'entén, si volgués fer una fórmula, per exemple, per una irritació cutània, utilitzaria un oli base de calèndula, que aquest ja el coneixeu. D'acord? És a dir, l'oli base és el vehicle. A veure, ara us voldria parlar una miqueta dels consells que donem als pacients. No us els recitaré tots perquè aquest vídeo ja serà prou llarg, però sí que us volia dir que és molt important que donem aquests consells als pacients quan donem olis essencials, perquè en moltes farmàcies no es fa, en moltes sí, i tenen un risc alt. Per exemple, un oli essencial, abans d'utilitzar-lo, sempre s'ha de fer una prova per si la persona és al·lèrgica, que es fa la prova del plec del colze, que es tiren 2 gotetes aquí, tanco durant 10 minutets i miro que no hi hagi reacció cutània. Si n'hi ha, aquella persona no ho pot fer servir. Els olis no es poden injectar. Si s'utilitzen en mucoses, màxim el 10%. L'oli essencial de menta produeix una sensació de fred molt gran. No es pot utilitzar en grans extensions. En el dossier us he posat tota una sèrie de consells que s'han de donar en embaràs, lactància, nens petits, tot això ho teniu en el dossier, que jo crec que s'entén prou bé. Ho mireu i sobretot qualsevol dubte em dieu. Sempre rentar-se les mans després d'aplicar un oli, no? Quan et fas un massatge amb els olis, molt important perquè em poden fer reacció a les mans. En el dossier us he posat uns quants olis essencials, poquets, per començar. Us he posat l'oli de l'arbre del te. Per exemple, si voleu com a blanquejant, a la pasta de dents es pot posar una goteta d'oli d'arbre del te i una goteta de llimona i utilitzar-lo com a la mateixa raspall amb la pasta, com a blanquejant. Us he posat l'enebro, que és el ginebre, l'eucaliptus. Per exemple, vosaltres mateixos com a fer-vos un Vicks Vaporub, no? Per exemple, amb 3 gotetes d'eucaliptus radiata i 3 gotetes d'un oli base, com pot ser l'avellana, jo puc utilitzar-lo per fer massatges al pit, o la Rabinsara, que és superpotent com a antiviral i expectorant, com us comentava abans. He posat el gerani, per exemple. El gerani va molt bé com a anticel·lulític. Per exemple, la meva crema del cos normal, jo podria agafar la crema del cos que em vull posar, li tiro 2 gotetes de gerani i utilitzar-ho com a anticel·lulític. Aquest va fantàstic. Després la lavanda, per exemple, la lavanda com us he dit és relaxant, podria tirar 2 gotetes al coll del pijama per poder descansar millor. La llimona que ja us l'he comentada. Per la litosi, la menta hi ha dues, compte, hi ha la menta piperita i la menta de camp, que és la menta arbensis. Jo us recomano utilitzar la menta de camp, perquè la menta piperita és molt, molt forta. Llavors la menta té 2 usos molt, molt útils. Un seria per la litosi, puc agafar un terró de sucre, encara que no és molt recomanable el sucre, i tirar-li 2 gotetes, una goteta fins i tot de menta, i al matí posar-me-la a la boca i em donarà un alè fresc que dissimularà la litosi. O va superbé per les cefalees, que es posen una goteta aquí, una aquí. Aquest sí que es fa pur, sense diluir. Posem una miqueta d'oli de menta aquí, una miqueta aquí i una mica aquí darrere, al clatell. I per persones que tenen cefalees o fins i tot principis de migranya va molt i molt bé. Fantàstic. Què més us he posat? Per exemple, la sàlvia, per problemes menstruals. Per exemple, puc agafar un oli base d'oli d'ametlles o avellanes o el que es vulgui, i aquí sí que es fa meitat i meitat, el 50%. Agafo
2 gotetes o 4 gotetes d'oli d'avellana o d'ametlles, que seria l'oli base, i 4 gotetes de sàlvia. I fer massatge a la zona abdominal per dolor de la menstruació. Que aquí no el teniu, per exemple, la camamilla romana. La camamilla romana va molt bé per tots els temes digestius i a part és un relaxant ja molt potent, molt més que la lavanda. És gairebé sedant. Llavors la camamilla romana també, a massatge abdominal, per la gent que té mals de panxa, que li costa pair gasos, va superbé. Bueno, n'hi ha moltíssims, jo us passaré alguna fórmula perquè tingueu, però realment l'aromateràpia va fantàsticament bé. En principi, la part que teniu al dossier he fet així un vídeo resum, però em feia il·lusió de fer-vos-el. Sí que m'agradaria seria, potser el juny no serà possible, però de cara al setembre, els que pugueu, doncs quedar un dia i mirar de fer una mica de taller d'olis essencials. A veure si ho aconseguim, però m'agradaria que tinguéssiu doncs, aquest tastet que hauríem fet a classe. D'acord? I res, ja ho sabeu, sempre un somriure. Que sí? Tinc moltes ganes de veure-us. Un petonet.